l'exposició Batxilleres Marisa Veidillas i Sabiondas, les dones al sistema universitari, el que fa és fer un recorregut històric a través de la història, de com les dones han anat o com han anat incrustant-se en el sistema universitari espanyol i en concret en la Universitat de València. I el projecte neix un poc perquè vam pensar que era molt interessant que l'alumnat coneguera la història de la pròpia universitat, que moltes vegades no s'estudien, ni tan sols nosaltres a vegades a la carrera d'història l'estudiem, i pensàvem que era interessant, a més, fer-ho des d'una perspectiva de gènere, perquè avui en dia les dones formen part ja de manera prou paritària del sistema universitari, però ha sigut un camí molt llarg i costós. I pensem que l'exposició el que fa és un poc narrar tota aquesta història des del segle XIX, que és quan es comencen a fer les primeres legislacions al respecte, fins als anys 70, que és quan les dones assoleixen les primeres càtedres i quan el feminisme també comença a permear en el sistema universitari. L'exposició parla específicament molt de la Facultat de Filosofia i Lletres, que és de la que provenim nosaltres, però també fa especial esment a més a la de Magisteri, que té una part molt important en la història perquè, com sabeu, és uns estudis no prou feminitzats històricament perquè s'associaven a les cures i un poc al treball que les dones ja feien en casa. Aleshores, com dic, té una importància prou gran en l'exposició. I l'hem fet Isabel Benavent, Helena Solbes i jo, Clara Solbes, i donar les gràcies també a la Unitat d'Igualtat i a la Facultat de Geografia i Història que ens han subvencionat el projecte, que gràcies a ells també ha sigut possible, i per suposat a la Facultat de Magisteri per interessar-se i per acollir-nos també avui ací.